T'imagines la vida sense ell? M'ho dic de dia i m'ho dic de nit. I fantasieja. Així seria l'esmorzar, així la faena, així el dinar, així l'eixida al cine, així cridaria el Mateu, així dormiria, això menjaria, aquesta gent veuria, així em vestiria. T'imagines la vida sense ell? S'ha acabat la por, s'ha acabat patir, s'ha acabat suportar la vida. La viuria la vida, com fa tothom. O no ho fa així tothom? Són així com jo totes les dones? Totes aguanten i s'ho callen? I ho amaguen? No, segur que no. Conec massa dones per imaginar que totes passen un infern a casa. Algunes sí, segur. I algunes, pitjor i tot que jo, les maten. També a d'altres les criden així, amb aquell crit imperiós amb què em criden a mi. Mercè! Què vol dir? Ara mateix. I ara sabràs qui sóc jo. Mira què has fet, o què has deixat de fer. Corre! Mercè, corre! Et criden. T'imagines la vida sense ell, Mercè? Te la imagines? Entrar i eixir, fer les festes que vulgues al xiquet, anar al cine. M'agrada tant anar al cine. Sí que me la imagine. Massa i tot me la imagine. De dia i de nit. Quan sóc al llit i sent que ronca, quan li olore la pudor que fa sota les aixelles, quan he d'ajupir-me a tallar les ungles dels peus, i em fa un fàstic insuportable, quan em fa crits perquè el xiquet plora, quan em repta, senyalant-se el rellotge, fent copets sobre el vidre de l'esfera. Mira, mira quina hora és. Què has estat fent fins ara? Quima em diu, deixa'l, Mercè, no pots continuar així, desgraciada. Si ella sent campanes i no sap d'on. Li he contat tan poc de la meva vida de debò. Deixar-lo? Em buscaria i em mataria i em prendria el xiquet, tot i que sé que li fa nosa, que li té enveja. Tots els homes tenen enveja dels seus fills quan són bebès. Ricard sí, Ricard. És a tot arreu, té sempre la mirada damunt meu. És l'amo. T'imagines la vida sense ell?